dames, caballers, estem en festes! Amb aquest crit s'iniciaven oficialment les festes de moros i cristians d'Ontinyent. El president de la Societat de Festers del Santíssim Crist de l'Agonia, Toni Morales, i l'alcalde d'Ontinyent van ser els encarregats de donar per iniciades les festes del 2012. L'acte de la publicació va tindre lloc el passat dissabte a la plaça Major, on milers d'ontinyentins van assistir per seguir de prop l'esdeveniment. Prèviament, a les 7 de la vesprada, des de la plaça de la Concepció va eixir la comitiva recorregent el carrer Major fins a arribar a la plaça de l'Ajuntament. Els estandards iniciaven la desfilada per després, al darrere seguir-los els càrrecs festers de 2011 i 2012. Els primers tro es van posicionar a l'escenari baix del castell i a poc es van anar nomenant altres càrrecs com els capitans, ambaixadors o abanderats de 2011, els portaestandards i, per últim, els capitans, ambaixadors o abanderats de 2012, que van agafar el testic dels càrrecs de l'any passat. En tot moment, el president de la Societat de Festers i l'alcalde van presidir l'acte. Toni Morales es va dirigir als presents, manifestant amb il·lusió que la festa ja estava al carrer. Pronte la música donarà calor als nostres cors i la il·lusió estarà per damunt de qualsevol dubte per aconseguir que les festes de 2012 siguin, com cada any, les millors. La festa ens espera amb un meravellós ventall de música, color i sentiments per recordar-nos que, malgrat les dificultats, Ontinyent és un poble fort, que té un esperit lluitador i que estima els seus moros i cristians. Una festa que naix del poble i per al poble i a la qual estimem perquè és el reflex de la nostra identitat. La festa de moros i cristians està ja a les portes de la vila d'Ontinyent. Vol que gaudim de la seva abraçada, que sentirem molt especialment a l'entrada, quan uns carrers desbordats de gent esperaran l'arribada dels festers i esclataran en sentiments d'estima. A continuació, Jorge Rodríguez va convidar tant a veïns com a forasters a compartir les festes d'enguany, unes festes que amb dificultats econòmiques hi ha que gaudir igualment. I no són moments fàcils, però la festa ha de continuar i l'Ajuntament ha d'estar al seu costat. Des festers hem d'aprendre moltes coses. Hem d'aprendre que quan s'arrima el muscle, quan les coses es fan junts, quan les coses es fan amb passió, sempre ixen endavant. Que no hem de ficar l'accent en allò que ens separa, sinó en el que ens uneix, que és molt més. Viscam la festa amb il·lusió, viscam-la amb entrega, amb la passió i l'orgull de ser ontinyentins, fills d'un poble que no oblida aquells que han partit abans que nosaltres. Per tant, viscam la festa també per ells, perquè es la van deixar com a legat, perquè els ho devem i perquè és així com continuaran sempre vius entre nosaltres. Que s'obriguen les portes de la ciutat de bat a bat, que s'engalanen places i carrers, que les llums, la música, l'alegria, que l'estima, l'amistat i el respecte entre tots ens envaïsca plenament. Que la màgia de la festa governi les nostres vides en este any 2012. Dames i cavallers, estem en festes. Tot seguit, Rodríguez li feia entrega a Morales de la clau de la ciutat, simbolitzant que des d'eixe moment Ontinyent està en festes. Enguany, al mateix acte, s'ha volgut presentar el cartell de les festes, un treball realitzat per l'ontinyentí Vicente Mora. L'acte finalitzava amb la marxa Chimo i l'himne d'Ontinyent, on festers i públic van gaudir d'aquest moment, que també tancava la nit amb un castell de focs d'artifici.